Hola famílies, aquesta setmana explicaré dues contes, l'Ovella Negra i Cal somiar molt. És el llibre Somiar contes, escrit per la Carme Gil i l'Esther Llorenç, de l'editorial Parramon Pedro Tribó. Adeu! L'Ovella Negra. En Marc no aconseguia agafar el son. L'havia cridat de totes les maneres possibles. A crits, xiuxuejant, cantant... Però res, el son no venia. I per més que estrenyia les parpelles amb força, se li tornaven a obrir. Per més voltes que feia banda i banda del llit, continuava sense poder aclucar els ulls. «Has intentat comptar ovelles?», li va preguntar el seu pare quan va venir a fer-li el petó de bona nit. «Comptar ovelles?», es va estranyar el nen. «Esclar!». A la nit, la missió de les ovelles és saltar una tanca, d'una en una, l'una darrere l'altra, perquè els nens i les nenes les comptin i al final es quedin ben adormits. Tan bon punt el seu pare va sortir de l'habitació, en Marc va tancar els ulls i va començar a imaginar-se ovelles. Totes eren blanques i esponjoses. Totes tenien els musells pàl·lids, totes balaven dolçament. Bé, bé! Totes saltaven ordenadament la tanca. Totes? No! En un raconet del somni d'en Marc hi apareixia una ovella diferent de les altres. La de Tuma! Que així és com es deia l'ovella. Era del mateix color que una nit sense lluna. Tenia el morro d'un color rosa xiclet. Reia com un cascabell i en comptes de saltar tanques anava en bicicleta. El nen va intentar no fer-li cas. Fora del meu somni, Batuma! Va exclamar renyant l'ovella. No veus que em distreus? Haig de comptar ovelles que salten tanques per poder agafar el son. Una, dues, tres, quatre... Quan en Marc hi havia comptat 342 ovelles, continuava sense poder dormir, tot i que badallava sense parar. Quina llauna! De sobte, enmig del ramat, va aparèixer novament la Batuma i es va adreçar a les seves companyes. Ja n'hi ha prou de saltar tanques. Fer sempre el mateix és superavorrit. Bé! Si no sabem fer res més, bé, li van respondre. Però s'equivocaven. Amb l'ajuda de la Batuma, la llanuda va descobrir que era la millor recitant embarbussament sense equivocar-se. La Rínxols es va adonar que dominava fantàsticament bé el monopatí. Quins salts que feia! La Clara va demostrar que era molt bona jugant a pilota. I la Cueta les va deixar totes petrificades explicant uns acudits que els feien recargolar-se de riure. Ah! I en Marc es va quedar profundament adormit mentre s'ho passava de meravella. Conte explicat, conte acabat. Cal somiar molt. Des de feia un quant temps, en Gabriel havia perdut el somriure. I ni els millors metges, ni les joguines, ni les bromes no l'havien aconseguit retornar-li. Què li deu passar a aquest nen? Es preguntaven els seus pares angoixats sense saber què fer. Però un dia, al fort de la cantonada, van sentir parlar del savi Rufí. Sí, sí, deia una senyora amb barret. El senyor Rufí viu a la muntanya. Diuen que sap tantes, tantes coses que no hi ha cap problema que no pugui resoldre. És que ha llegit un munt de llibres. Els pares d'en Gabriel, sense perdre ni un segon, es van encaminar cap a la muntanya acompanyats del seu fill. Els cerers que van haver de caminar molt i per un camí força costerut. Però ho van fer de gust.
anaven a buscar el somriure d'en Gabriel. Quan van arribar al cim, van descobrir-hi una casa pintada de color violeta, amb un tiler a cada costat. De seguida va sortir a rebre'ls un senyor de barba blanca i ulls de color de caramel. Sense deixar ni tan sols que s'expliquessin, els va donar un estrany barret que projectava espurnejos blaus. «És el mesurador de somnis», els va dir. «Deixin-li posat en Gabriel durant tota la nit i portin-me'l demà al matí». L'endemà, després de pujar novament l'escarpada muntanya, van trobar el savi fent la bugada. «Ho sabia!», va exclamar el senyor Rufí mentre examinava el mesurador de somnis. «El que li passa a en Gabriel és que no somia prou. I com que els somnis alimenten la imaginació els desitjos, i els desitjos les il·lusions, i les il·lusions l'alegria, en Gabriel no pot estar content». «I això té cura?», van preguntar els pares angoixats. «Esclar que sí», els va tranquil·litzar el savi. «Tinc un remei infal·lible, un conte cada nit, abans d'anar a dormir». Aquella nit, el seu pare va començar explicant-li el conte del príncep que volia ser pirata. El nen va somiar que era el pirata Gabriel i navegava pels set mars. Aquest conte el van seguir molts d'altres, de follets, de marcians, de fades, d'ordinadors. I amb els contes, en Gabriel va recuperar els somnis i amb aquests el somriure. Conte explicat, conte acabat.